Torna la xocolatada solidària per recaptar fons per a la investigació del càncer infantil. Aquest any amb d'altres formats per la incertesa que marca la pandèmia. Escoles, empreses, entitats i particulars ja es poden inscriure a la pàgina web xocolatadasolidaria.org i proposar com organitzar la xocolatada i fer les seves aportacions. Que hem obert altres línies per intentar recaptar no només la presencial, que òbviament doncs té molta incertesa, però que la gent també pugui fer donatius a través de pugui fer participar a la xocolata solidària a través de donatius, no? Convidem a que aquestes escoles s'inscriguin igualment i pensin ells de quina manera creuen que poden portar a terme la xocolatada o una festa solidària per intentar recaptar i seguir recaptant diners per la investigació del càncer infantil, no? L'altra novetat d'aquest any és que la festa no se centra en el Dia Internacional del Càncer Infantil, el 15 de febrer, sinó que els participants ho poden celebrar durant tot el curs escolar. Aquest és el quart any que se celebra aquesta iniciativa per a millorar la recerca de l'Hospital Sant Joan de Déu. En les darreres edicions ja s'ha recaptat 1 milió d'euros. Unes 18 entitats d'arreu col·laboren en aquesta convocatòria. Cada any es diagnostiquen uns 1.200 casos de càncer infantil. El 20% dels afectats no sobreviuen.